Bones! Avui us vinc a proposar una dinàmica per fer amb els petits de la casa. Aquesta dinàmica serveix per treballar l'autoconeixement. Com bé sabeu, l'autoconeixement ens va bé per treballar el nostre creixement personal i a més també per establir relacions entre els iguals positives i sanes. Aquesta dinàmica s'anomena el meu arbre. Això ens permetrà treballar el que són les nostres qualitats i qualitats que cadascun de nosaltres tenim. Així podrem descobrir qui realment som nosaltres. Una altra cosa que ens ajudarà al nostre arbre és a descobrir noves qualitats que tenim. Conversant els uns amb els altres i treballant l'empatia i l'escolta mútua i l'escolta interna podrem descobrir noves coses que ens podrien descriure personalment a cadascun de nosaltres. I una altra cosa que també ens serveix, ens ajuda a descobrir aquest arbre és els nostres èxits que hem anat aconseguint al llarg de la nostra vida. I us preguntareu, què necessitarem per fer aquesta dinàmica? Molt fàcil. Amb aquesta dinàmica només necessitarem una cartolina o un full, un llapis i molts colors. En què consisteix? Cada integrant de la família, cada persona, ha de dibuixar un arbre. I aquest arbre s'ha de dibuixar amb les seves arrels, les seves branques i els seus propis fruits. Cadascú pot triar l'arbre que més li agradi. Una vegada cadascú hagi dibuixat i pintat el seu arbre ben xulo, haurem d'escriure a les arrels les qualitats i les coses que ens descriuen. Per exemple, jo podria dir, soc una persona molt amable. A les branques hauríem de descriure coses que ens fan, com ho diria, coses positives que fem. Per exemple, ajudo molt a les feines de casa. I els fruits, èxits que hem aconseguit. Per exemple, he vençut la por a la foscor. Una vegada cadascú tingui el seu arbre, el que es tracta és que entre nosaltres puguem compartir les coses que hem escrit al nostre arbre. I així establir una relació entre nosaltres i fomentant l'escolta i l'empatia. Què passa si veiem que un membre de la família ha escrit poca cosa i creiem que té moltes més qualitats? Doncs podem agafar, per exemple, un altre color perquè així també destaqui que és una cosa que pensa algú altre de la família i ho podem escriure en el seu propi arbre. És molt important que aquesta dinàmica no sigui algo molt puntual, sinó que pugui ser algo que generi un pensament molt reflexiu. Aleshores, jo us proposo que pengeu els vostres arbres a la paret i que al llarg de la setmana i dels dies consecutius després d'aquesta dinàmica puguem crear noves branques i nous fruits. I segur que això també ajudarà a que a casa puguem pensar entre tots, empatitzem amb els altres i ens tinguem tots en el nostre pensament els uns als altres. Espero que gaudiu moltíssim d'aquesta dinàmica.